punt és aprovar, si s'escau, l'acta de la sessió anterior. Alguna cosa sobre l'acta de la sessió anterior? S'entén que aprovada. El següent punt són propostes per l'actualització de l'ordenança de mobilitat. Aquí comento i després... Posareu el PowerPoint? Bé, aquí la idea principal és que nosaltres, si no m'equivoco, al mes de desembre vam fer un decret, o vaig fer un decret, posant en marxa el mecanisme per modificar l'actual ordenança de circulació i transport de mercaderies perilloses que tenim a Mataró. L'ordenança de trànsit o de circulació és aquesta que jo dic. S'ha quedat desfasada en moltíssimes coses. I aleshores, ja que ens hi posem, segurament li canviarem fins i tot el nom. Serà una ordenança de mobilitat. Hem posat en marxa els treballs per fer-la i ara què es faria? Primer, els tècnics de mobilitat i de policia del qual els hem encarregat d'alguna manera que detectin quines són les noves necessitats que hem vist al darrer temps, perquè fins i tot són coses que han sortit al ple, són debats que són públics, que tenen a veure, doncs, per exemple, en els vehicles de mobilitat personal, o sigui, els patinetes i aquest tipus de coses, o sigui, això ja sí o sí s'ha de tractar. Hem vist temes sobre vehicles abandonats, val? Perquè tinguem massa temps en considerar-los abandonats i volem buscar fórmules per treure'ls del carrer el més aviat possible. I aleshores també tenim propostes sobre vehicles abandonats. Hem fet, per exemple, hem posat punts de recàrrega de punts elèctrics al carrer, però no hem regulat bé el tema de l'estacionament. Imagineu-vos que ara una persona que no està recargant aparca en una zona limitada. Bueno, hi ha senyals i tal, però no tenim senyals específiques a l'ordenança que digui tot això. Hem tingut problemes darrerament en el tema de portar-nos cotxes per tema de fiestes i festejos, allò de que a partir de demà passat no es podrà aparcar aquí, val? I aleshores això s'ha de regular molt bé a l'ordenança per no crear cap tipus de greuge a cap veí que havia deixat el cotxe tranquil·lament i després es troba, no sabia que passava la rua al Correfoc, al Cercavila o el que sigui, i això s'ha de regular millor, no? Tot el tema de la senyalització especial per festivitats, per obres, etc., que no estava regulat de la forma que la gent entenia. Bueno, d'aquestes tenim diverses, més les que els propis tècnics han detectat que són temes de normativa, temes d'aplicació de les noves tecnologies, o sigui, per exemple, la zona blava està regulada per tíquet, però sabem que hi ha aplicacions, la nostra zona blava permet aparcar amb una aplicació de mòbil. Aquesta aplicació de mòbil, hi ha ajuntaments com Barcelona que també les zones de càrrega i descàrrega que són exclusives i només poden venir els vehicles autoritzats també van amb un sistema semblant al de les aplicacions aquestes, les APP de mòbil. És a dir, que tot això s'ha de regular perquè cada cop la tecnologia està afectant a més temes del que seria l'ordenança i s'ha de regular, i l'altra és adequar-la a la normativa perquè, bueno, encara que la llei sempre va per sobre de l'ordenança, de tant en tant s'ha d'adequar i que quedi clar que l'article que apliquem de l'ordenança de circulació s'ajusta al que diu el reglament de circulació o el que sigui, no? El de conductors o el de vehicles. I aquesta és la idea. El tema que semblava més urgent i més important, el canvi més radical, era el tema dels vehicles de mobilitat personal, patins, patinets, elèctrics i tot això. El que passa és que tenim tota la normativa, Barcelona es va avançar, València també ha fet, Barcelona, i no inventaren res. I de fet l'Autoritat Metropolitana de Transport i l'AMTU, l'Associació de Municipis en Transport Urbà, que pertany també a l'àrea aquesta Autoritat Metropolitana de Transport, està fent una ordenança tipus per incorporar a tots els ajuntaments tot el tema dels vehicles de mobilitat personal. Però, paral·lelament, la DGT, la Direcció General de Trànsit, està a punt de treure la normativa. És a dir, que nosaltres el que farem és, estem fent els treballs per aplicar-lo, però posarem fil per randa el que digui la Direcció General de Trànsit, perquè s'ha posat i ens facilitarà molt el tema
perquè l'ordenança pràcticament es la farà tràfic, no? O sigui que tota la feina que hem amassat està força bé, perquè al final hi haurà coses que decidirem nosaltres, però la tipologia dels vehicles, quin vehicle serà assimilable a una bici, quin vehicle serà assimilable a un ciclomotor, quins vehicles quedaran en terra del mig i quines característiques i requisits hauran de tenir, això ho dirà la Direcció General de Trànsit, Tràfic.